Jo no sé vosaltres, però quan jo era petit a l'escola vaig estudiar que quan l'imperi romà d'Occident va caure, varen venir els bàrbars de nord i varen canviar tot un poquito. Però és que resulta que Mallorca va ser un poc diferent. A aquest llibre he descobert una cosa ben xula. És ben vera que Mallorca va haver una ocupació vàndala, però ben curteta, perquè els bizantins després varen venir i la varen tornar a conquerir. Gràcies Josep Amengual i Batlle per llevar-me aquesta idea inicial de que sempre cau l'imperi i venen vàndals i bla bla. És a dir, que mentre la península estava ja en mans de bàrbars, a Mallorca encara tenia una influència romana al màxim. I un dels llocs més importants i que més llum ha portat en els historiadors és la necròpolis i basílica paleocristiana de Son Peretó, a Manacor. I per què és tan important, podries plantejar-te? I és una bona pregunta. Reflexa que a la Mallorca rural de fa 1.500 anys ja hi havia petits espais de cristianització. I a més, sabem que aquesta basílica se va ampliar durant el manco 2 segles, o sigui que devia ser una cosa bastant important per ells. I a més, i això és algo bastant guai, per com sabem que estava construïda i les coses que van trobar de dins, veiem que tenien una connexió bastant forta amb el Mediterrani oriental, com Turquia, Grècia, tota aquella zona, i amb el nord d'Àfrica. I ja sé que estaràs pensant, com sabem tot això, realment? I ben gràcies a la bona feina del famós mossèn Antoni Maria Alcover. I és no tan conegut, però també clau en aquesta història, mossèn Josep Amer. Així que ja saps, pilla't un tàper, vés-te'n a Manacor i disfruta't un dia per allà descobrint com era el nostre passat i com això ha afectat en el nostre present. I així de pas te lleves una idea preconcebuda de que Manacor és molt lleig, jo. Ala, una ferrada ben forta.